Som alumnes del grup d'iniciació de l'aula de l'acollida, Institut El Matà de Balaguer. Avui estem comentant algunes paraules o expressions catalanes que ens agraden. Una paraula que m'agrada molt és guirigall, que s'utilitza per dir hi ha molt soroll. Un lloc en àrab diu قلة الأدب. Malado, com es diu en vosaltres fula? Nosotros en Fulas diem ilebe. Ostres, en español diem que hi ha mucha bulla. Mahagua, tu en mandinga com dius guirigall? En mandinka diem macango, una altra paraula catalana que em fa molt gràcia és ñaño. És el que ens surt el cap quan es fa una cop, com es diu amb vosaltres? Umeima. En àrab diu que fet una tamboja. En espanyol com es diu Raül? Diem chichón. Donc en Fulas diem dure. També m'agrada la paraula boca molt. I en Fulas diem punko maunao. ¿Sabe qué vol dir? En mandinka diem como la y border, que es una persona que o explica todo, que no sabe guardar un secreto. Umeima, ¿cómo es diu en árabe? En àrab diu mutarjim. I tu, Ram, com es diu? En espanyol diem chismoso, per referir-nos a aquestes persones. Sabeu quina és la meva paraula preferida en català? Xiu-xiu. Ei. També m'agrada molt en Fulas diem lebgolto leyley ama hawa. No havia sentit mal. Que bonica en mandinka es diu dukudukuru. També sona bonic. En àrab diu hudu. Alguna frase que en agrade? A mí me agrada luntango es dir estar sol com un mussol. Raúl. Si quan arribes per primer cop a l'institut no tens amics, estàs més solo que un mussol. Sí, tengo raw. Quand vas arriba, yo també estaba en Fulas, neɗɗo jarnguɗo. Umayma. Doncs en àrab diu wahid tot i que ara ja en estem sols com un mussol, que entre tots parlem moltes idiomes. Yo soy de Senegal. La meva lengua materna es el Fulas, pero también se parla wolof, francés y español. Yo soy de Gambia, parlo mandinka, pero también Fula, Wolof y English. Doncs jo parlo espanyol perquè he estat molts anys en Colòmbia i m'agrada compartir amb vosaltres totes aquestes paraules. Ha estat molt divertit.